Bueno, és el segon. Està clar que el que volem és trencar una mica la ratxa negativa, quan abans millor. Estic convençut de que d'això, no? Que quan el primer partit que sumem fora de casa ens donarà confiança, ens donarà moral i ens ajudarà això, no? A creure'ns que també podem jugar igual a casa que a fora. Sí, una sensació segur que serà raríssima perquè bueno, per tot el que ha sigut el Lluís aquí, per tot el que ha donat i a part, doncs, bueno, ha sigut un company durant 2 anys, a més el nostre capità, que a més ha portat moltíssimes coses i serà complicat, però jo ho vaig dir-ho ahir, no? Que crec que encara serà més complicat per ell, no? El fet d'afrontar-se a l'Espanyol, jo crec que encara li serà més difícil a ell que no pas a nosaltres. Després no deixarà de ser un partit més que tant ell com nosaltres intentarem aconseguir els 3 punts i ojalà pues, que caigui de la nostra part. Bueno, ja ens coneixem tots, jo crec que no pas el Lluís, sinó tots els entrenadors, rivals, ja saben com juguem nosaltres, quina és la nostra idea de joc, quins són els nostres jugadors i pràcticament ens coneixem pues, tots, no? Sí que poden haver-hi algunes variacions en quant a estratègia, alguna cosa així, però tot el més penso que entre tots gairebé ens coneixem. Sí, la veritat que en trobo amb això, no? Molta confiança, sobretot l'any passat també crec que va ajudar moltíssim que l'equip també respongués, que es tingués en bones posicions, crec que personalment i en ell personal tots vam donar un pas endavant, que vulguis que no, pues a tothom li agrada i ojalà pues, que aquest any tant l'equip com jo puguem seguir la mateixa línia, no? De fer-ho bé, estar dalt i després personalment, pues, si pot ser ajudant a l'equip i sent un jugador important, pues, molt millor. Bueno, la veritat que és un conjunt que bueno, fa poc que ja ens vam enfrontar amb ells, no va ser un partit de pretemporada, però bueno, també tenim l'experiència de saber més o menys quin és el seu sistema de joc, de quins jugadors tenen, bueno, del que ens podem esperar i crec que més que fixar-nos amb ells, ens tenim que fixar en el que puguem fer nosaltres, no? Si sortim mentalitzats, si sortim amb una mica la idea de jugar a la pilota com fem a casa, una mica pues això, no? Que sigui fora com és a casa, crec que bueno, tenim moltes possibilitats de treure alguna cosa positiva. Bé, bueno, jo crec que ja ho va dir-ho també el Sergio, no? Que pensar els que ja no hi som, doncs ara poc podem fer, hem de tirar endavant amb els que som i estic convençut que bueno, tant l'Àlvaro, el Tibi també que està tenint doncs, molts minuts, amb el Sergio, entre tots hem de tirar això endavant i bueno, no només ells, no? Crec que en aquest sentit el tema del gol té que recaure no només amb el davanter centre, amb la figura del davanter centre, sinó en tot l'equip en general i entre tots hem de tirar això endavant.